Ahir dijous a la vesprada va tindre lloc l'acte oficial d'encesa de llums de Nadal dels principals carrers de Bétera. El regidor de Comerç, Ximo Gómez, va ser l'encarregat de quitar el tècnic de llums perquè iniciara aquesta encesa. Ja fa sense les llums. Oye, empezamos. Claro. Cuenta atrás, cuenta atrás. Molt bé. Contenes pa carrer. L'acte va comptar amb la presència de l'alcaldessa de Bétera, Elia Verdebio, i altres membres de la corporació municipal. Així mateix, representants de l'Associació de Comerciants del municipi també van estar presents.